Butxaca ja podem dur pràcticament tot el que necessitem a l'americana i els pantalons. PDAs, palms, pocket PCs, telèfons mòbils, teclats plegables, GPS o un disc dur de pocs centímetres. La majoria del programari i de les aplicacions no les trobem, però, en català. Avui coneixerem un col·lectiu, PalmCat, que prova d'ajudar a corregir aquesta mancança. Informàtica de butxaca en català. És clar que en informàtica tendim cap al més petit, fins al punt que ja parlem d'informàtica de butxaca. L'any 96 es presentava el primer Palm, el primer ordinador de butxaca popular, tot i que al nostre país l'hem hagut d'esperar uns anys més. Avui molts ja no en poden prescindir, i lluny del que creien els qui pensaven que aquests petits ordinadors no acabarien sent més que calculadores o agendes, la informàtica de butxaca està cridada a jugar un paper molt important. Les noves tecnologies sense fils o el reconeixement de veu faran augmentar el nivell de la informàtica petita, mòbil i sense cables, que ens demostra que l'important no és el tamany. Però tal com passa amb la informàtica més gran, és molt difícil trobar-hi aplicacions en català. Algú havia d'intentar corregir aquesta mancança. Paco Rivière va conèixer per casualitat la plataforma de butxaca cap a l'any 2000. Llavors en sabia poques coses del seu potencial, però en poc temps va adonar-se que el català no podia perdre el tren de la informàtica de butxaca i que calia fer alguna cosa. Per això, des de fa tot just un any, va impulsar PalmCat, un col·lectiu sense afany de lucre. La seva tasca és la d'adaptar programari en català per als ordinadors de butxaca o traduir documents diversos, un projecte desinteressat que vol portar el català als ordinadors de butxaca. En PalmCat ens agrada dir que el que fem és adaptar programes i no localitzar, o sigui, el que se'n diu internacionalment localització, més que traducció, perquè tots els projectes que fem, doncs, a part de traducció, fem un estudi previ, mirem a veure si... Hi ha tota una sèrie de coses que no inclou la traducció, que inclou la localització, doncs, per exemple, veure si hi haurà totes les lletres possibles, si hi ha un teclat, una conversió de grafismes, de símbols, de codis, de tota una sèrie de coses que s'ha d'estudiar a veure si un projecte es podrà fer, i aquesta és una mica la diferència entre traducció i adaptació o localització. La seva filosofia és la de treballar positivament tenint en compte que tothom pot contribuir d'alguna manera a la normalització lingüística al món de la informàtica de butxaca. Llavors això jo crec que aquest és un valor molt important, que no ens podem estar queixant, perquè de fet el que passa és que no fem coses i que el que hem de fer, bueno, potser sí que ens podem queixar d'algunes coses, però que no ens podem quedar només ens queixant-nos, que hi ha moltes coses que podem fer i que això és molt... i que hi ha moltíssimes coses que cada persona pot fer, no? I aquesta és la nostra petita contribució pel català. L'Andreu Bassols coordina els serveis web de PalmCat a través de l'adreça palmcat.org. És un dels col·laboradors que van unir-se al Paco en aquest projecte. Fa poc més d'un any que va comprar el seu ordinador de butxaca i es va preguntar per què només podia triar entre el castellà i l'anglès. Buscant per internet va saber de l'existència de PalmCat. Vaig baixar uns quants, els vaig instal·lar, em va agradar i vaig decidir aviam si puc col·laborar alguna cosa. Ja que només ho fa un sense ànim de lucre, vaig dir, doncs vaig a col·laborar i en què puc fer. I llavors vaig contactar amb en Paco, amb el que vam parlar, i em va passar unes cadenes de text en castellà o en anglès, i la meva única feina va ser traduir-les al català. Una vegada les he traduït, les hi torno i les verifica, o si vol li passa a algú altre perquè les corregeixi. El Paco, l'Andreu i la resta de col·laboradors pràcticament no es coneixen en persona. Cadascú treballa des de casa o des d'on pot. N'hi ha prou amb treure la palm de la butxaca. El programari pot baixar-se gratuïtament des de la seva pàgina web. Disposem d'una base de dades que es diu DB, que pot treballar i intercanviar bases de dades entre dispositius de butxaca Palm i també dispositius d'escriptori Linux i Windows. Disposem dels conductes per a aquestes plataformes, disposem de dos editors de text, un en format d'arxius UVFS i l'altre en formats d'arxius de plataforma de butxaca, que també ens permeten intercanviar documents, i després disposem d'un visualitzador de pàgines web que es diu Plucker, que també ens permet connectar les diferents plataformes, les dues plataformes, la plataforma d'escriptori i la plataforma de butxaca. Aquests podrien ser els nostres productes estrella. Un altre dels programes que més es descarreguen als usuaris és el Happy Days, per exemple, que connecta els contactes de les cites de l'agenda. Com a curiositat, també han adaptat el primer joc per a Palm en català, un trencaclosques de 9 peces.
La informàtica de butxaca en aquest moment doncs, no té límits, té moltíssimes possibilitats, tenim tota mena de dispositius, estem en una fase de la història en què estem miniaturitzant i estem portant tot pràcticament qualsevol tipus d'electrònica a la butxaca. Nosaltres a PenCat ens hem concentrat als ordinadors de butxaca, perquè els nostres recursos són limitats i doncs, entre les diverses plataformes ens hem concentrat en aquest moment en la plataforma més important que tenim a Europa, que és la plataforma Palmos. El Paco pensa que encara no es té en compte tot el potencial d'aquesta informàtica demà. Jo estic convençut que no ens acabem de donar compte de les possibilitats que té la informàtica de butxaca, que és un món nou de possibilitats il·limitades. I estem en una situació una mica la que es vivia fa 10 o 20 anys, quan es va popularitzar els ordinadors d'escriptori, no? I ara estem començant aquesta nova situació en la que jo estic convençut que el català té una nova oportunitat i que no la podem perdre, no? Que nosaltres dispositius de butxaca evidentment els trobem a tot arreu i els trobem tan naturals que ni ens estem donant compte de la quantitat de possibilitats que els tenim a tot arreu, mòbils, ordinadors de butxaca, agendes, GPS, podòmetres i tots aquests dispositius no estan en català. Tothom que vulgui contribuir a fer que el català no perdi el tren de la informàtica de butxaca pot formar part d'aquest col·lectiu de voluntaris. Necessiten col·laboradors disposats a contribuir en la mesura que puguin al projecte. Doncs l'únic que necessitem és algú que tingui ganes de que el català formi part dels ordinadors de butxaca i que no cal que sàpiga programar. Si en sap, millor, però si no en sap no passa res, que es contacti amb la pàgina palmcat.org i allà trobarà un fòrum o una adreça de contacte i ens expliqui què és el que vol traduir o que ens digui senzillament que vol fer alguna cosa. Potser el que més ens fa falta seria traductors i correctors de català. Simplement necessitem que sàpiguen fer servir un navegador i que tinguin un cert nivell de català. De totes maneres, en qualsevol promoció ens interessa també que es conegui més la nostra pàgina web. Tenim uns serveis a disposició de discussió, respondre preguntes i que es facin servir els nostres programes. Que el tamany no importa, ja ho hem demostrat. Ara depèn de nosaltres deixar clar que en informàtica el català és i pot ser una llengua tan important com qualsevol altra.